també hi vaig a la piscina i em divertisc amb la meva cosina. Esport amb un equip multiplica el benefici aconseguit. Tot i que qualsevol esport pot servir, jugar a futbol pot ser un bon partit. Tornar a mirar les verdes muntanyes, tornar a veure l'aigua fluir, tornar a sentir. Però en canvi, els meus pensaments es converteixen en sospir. I les meves llàgrimes en tinten cada mes. El cel tornarà a ser blau vívid, Les estrelles lluiran amb força. els prats estaran plens de vida, serem feliços de nou. Serem feliços de nou. amb el seu fill, qui sempre l'acompanya. Porta una corbata que li arriba al menic i una capa negra que l'usa com a abric. El vampir Vladimir és molt sigilós. Si no te n'adones, et pegarà un mort. Continuo el meu passeig pel carrer de Sant Vicent, buscant el berenar de dones i xocolata, que també pot ser horchata, quasi amb peus del mecalet. A prop de la catedral, a la plaça de la Reina, il·luminen el Nadal un vegem amb molta feina. M'agrada anar a la Verge, visitar la seva plaça, disfrutar del seu ambient i la gesta a la terrassa. De les coses més boniques que es poden visitar estan les de quadres serrans, les torres de la ciutat. Tampoc podem oblidar-nos del nostre mercat central, que té una il·lustre cotorra única a la ciutat. Per acabar el passeig i també aquest poema, sempre visite la llotja que va ser Mercat de la Cera. Els mosquitos estan així des de fa milions i milions d'anys. Qui va ser el desgraciat que va crear aquest animal? El dimoni va crear els mosquitos per a nosaltres no poder dormir al llit per la nit.
Les emocions. Em presente, bon dia, jo sóc l'alegria. M'agrada riure i ballar, també córrer i votar. Jo sempre estic contenta, amb sol o amb tormenta. Amb siga que puc estar, sempre somric sense parar. Però és escrit amb tinta, de mal color, el color brut de la guerra i del dolor. Qui voldria escriure un nou món més just i net? Pot ser que tu i jo ho provem. Ben valents, lletra per lletra, des del nostre raconet. El bosc no és l'única cosa que hi podem apreciar. La mar i els oceans són una meravella, de la qual tots podem disfrutar. Però estem destruint el planeta i els recursos estem consumint. Amb els gasos de les nostres màquines, altres éssers estan patint.